Som meitat la iaia. I meitat quart primera. I estem al Casino de Vic, que és la sala modernista, i farem l'Ornitorrinc amb una cançó de la iaia que es diu El meu vaixell. I una de quart primera, que és La Maria és un animal. No hi ets i no hi ha res, només records teus dalt del cel. Jo navego agafat al timó dins d'un mar que s'ha fet dels meus plors. Vaig viatjant a dalt del meu vaixell. Ella aguanta els cops que fa el vent quan bufa del nord. I em portarà cap a un altre port. Hi ha tormenta, el mar està embogit, criden les veres, se'n menja la nit. Jo tremolo, no sé navegar. L'horitzó és la meva presó, però segueixo d'empel a dalt del meu vaixell. Ella aguanta els cops que fa el vent quan bufa del nord. I després, després de tot, quan surti el sol i es calmi el cel i vegi gavines volar, se m'empora tan marallà i el teu rostre a l'horitzó, silenci em farà callar, m'adonaré que encara queden molts mars per travessar. Jo i el meu vaixell, aquesta nit buscarà un noi amb qui poder dormir, però sentirà amb soledat. Tres buscaraons i han volgut parlar. Ei, nena, què prens? Et puc convidar, però enviat a fer manualitat. Maria,
exagerar. Si algun dia te la trobes dins del llit, vés amb compte, és un animal ferit. No té maldat, però no et podrà estimar.